Moltes, moltes gràcies, presidenta. Bé, ara li explicarem una miqueta per què l'esmena a la totalitat després d'aquesta angelical pregunta final amb què ha conclòs la seva intervenció. Mireu, des de fa 18 mesos que dura aquesta legislatura han dit vostès amb insistència que volien fer les coses bé, no? I també ens han repetit que pertenien ampliar el suport ciutadà a la convocatòria d'un referent. Eh? Doncs bé, si aquest és el propòsit, cal dir que vostès van per molt mal camí i la proposa i proposició de reforma del reglament que ens, que ens adelanten avui doncs n'és la prova més clara. I cal dir d'entrada, i permeteu-me que ho digui així, que aquesta proposició tal com se'ns presenta té un puntet d'insult a la intel·ligència. Eh, no se m'enfadi que li digui així, però sí, té un puntet d'insula a la intel·ligència, perquè és cert que, com vostè ha enumerat, es proposen tot un seguit de modificacions al reglament, eh? tot un seguit d'articles nous. Però de debò ens volen fer creure que eh, eh, han organitzat tot aquest enrenou i han engegat un procediment d'urgència per consignar coses com la necessitat de tenir en compte la conciliació horària, la possibilitat de delegar el vot en comissió, afavorir la integració d'iniciatives legislatives similars o bé per ampliar el termini de presentació de mocions, coses que ja estem fent a la pràctica d'aquest Parlament. De debò ens volen fer creure que és per això que ens hem muntat tot això? Tothom entén que és un mer embolcall i això no és, una, no és una suposició, sinó és una constatació. Finalment, el problema polític és aquí, és un guarniment per col·locar-nos el que realment és substantiu d'aquesta proposició de reforma. Allò que diu que una proposició de llei a sol·licitud del grup parlamentari promotor es pot tramitar directament en lectura única si compta amb una majoria del Parlament. Això sí que té calat, això sí que té calat polític i toca el moll de l'os, de fet, de la democràcia política parlamentària. Perquè una democràcia cal recordar-ho deixa de ser-ho, una democràcia no es redueix el vot de la majoria. una democràcia deixa de ser-ho i esdever tirania de la majoria sinó no per bé a garantir els drets de les minories. I efectivament, d'això es tracta de poder exercir realment plenament el dret parlamentari al debat, el dret d'esmena, el dret d'incidència en les decisions i en el treball legislatiu del Parlament. Sobretot quan se li plantegen qüestions, com és la que està al damunt de la taula, qüestions transcendentals pel futur i per la política del país. Senyors, eh, escolteu, no es pot amagar un elefant rere una capsa de llumins. I això és el que vostè acaba de fer en la seva intervenció. I no tot s'hi val per assolir un propòsit. Mireu, des de fa segles els jesuïtes discuteixen sobre eh, aquest debat etern de si el fi justifica els mitjans. Nosaltres que venim d'una altra escola, que no és la jesuítica, que és la materialista, pensem més aviat que el fi determina els mitjans i imprimeix caràcter als mitjans que s'utilitzen. No és possible, per dir-ho d'alguna manera, assolir noves fites democràtiques trepitjant drets. Qui necessita fer-ho, sens dubte, persegueix algun objectiu, però és molt dubtós que aquest objectiu sigui democràtic i progressista. En aquest sentit, els procediments són importants i són indestriables del fons. I en aquest cas les formes han estat, diguem-ho suaument, penoses. Ens han presentat una proposició de llei de Junts pel que camuflada al principi com a ponència conjunta, quan la resta de grups no hem estat d'acord amb la seva creació. I ens hem imposat tramitar-la seguint un procediment de màxima urgència. On s'ha vist aquesta manera d'actuar? No es pot canviar el reglament al final d'una competició? i segons el bon voler d'una part dels contendents. Estem parlant del funcionament del funcionament d'una institució tan capdal i representativa com és el Parlament de Catalunya. És políticament legítim, i aquí és, aquí és on entrem en el fons del programa, políticament legítim, pretendre modificar el reglament amb aquesta lleugeresa, a les acaballes de la legislatura i des d'una ajustada majoria de la cambra, nosaltres pensem que resulta més que discutible sobretot quan la reforma va explícitament orientada a aconseguir dos objectius. Primer, ampliar els supòsits de la lectura única, d'avaluant la qualitat del debat, i segon, emprar aquest procediment excepcional per tramitar a correcuita la llei de transitorietat jurídica. Una llei que està cridada, que no és una banalitat de dos articles, eh? és una llei que està cridada a ser la matriu de l'ordenament jurídic de la futura República Catalana, però una llei que tanmateix, mateix els representants d'aquesta cambra no coneixen i que probablement no coneixeran i no tindran temps de debatre si això tira endavant. Per tant, estem parlant de quelcom d'una extraordinària gravetat. Vé aquí doncs, les raons de la nostra esmena a la totalitat. En primer lloc, perquè, com diem, una reforma del reglament no s'hauria de fer sense un acord ampli i ben trebat entre els grups parlamentaris i molt menys en temps de descompte, per dir-ho d'alguna manera, i amb una finalitat purament instrumental i partidista. I en segon lloc, perquè ja tenim un cert coneixement dels abusos que es poden arribar a cometre a l'empara de les tramitacions en lectura única. Quants cops en aquesta cambra no hem sentit a parlar de la democràcia espanyola com una democràcia malalta o de baixa qualitat? Escolteu, no serem nosaltres qui discutirem els límits congènits d'aquesta democràcia ni els dèficits actuals, sobretot tremendament agreujats pels anys de govern del PP. Però si és així, si és així, per què hauríem d'imitar aquí els retrocessos democràtics que denunciem a Madrid? Per què hauríem d'empaltar aquelles males pràctiques al Parlament de Catalunya? No podem respondre a la negativa sistemàtica i obstinada al diàleg per part del govern de Rajoy a les seves pulsions centralistes i autoritàries escapçant els drets d'aquest Parlament. I aquest procediment, senyors, qüestiona la legitimitat democràtica de qualsevol causa i s'uscava el seu suport social. Permetin-me un gest d'immodèstia, si voleu. El nostre grup parlamentari té no només el dret, sinó també una certa autoritat moral, per dir això. Com a diputats d'Esquerra Plural al Congrés dels Diputats, companys com en Joan Josep Noet o en Joan Coscubiela, es van oposar en el seu dia de manera clara i contundent durant la legislatura en què el PP regnava en majoria absoluta a la tramitació en lectura única de lleis tan rellevants com la que va suposar la desaparició de la justícia universal o la mateixa reforma del Tribunal Constitucional que ha acabat atorgant-li facultats punitives. I no van ser els únics. Volen que els hi recordi les intervencions de Convergència i Unió o els aflamats discursos d'en Joan Tardà? Eh? a propòsit de, la, de les lectures úniques i les seves conseqüències. Allò tan gastat del i tu més poden fer-ho servir potser en aquest debat amb el PP, però nosaltres no. Allò mateix que vàrem denunciar a Madrid, com una maniobra il·legítima del PP per evitar el debat social i parlamentari, ho denunciem ara, avui i aquí, al Parlament de Catalunya, quan aquests mètodes espuris són imitats per Junts pel Sí i la CUP, amb la mateixa autoritat moral. Quina credibilitat té l'anunci de grans fites democràtiques quan els camins transitats són aquests? Amb l'excusa de ser astuts d'enredar l'Estat, rebreguen els drets de l'oposició però sobretot fan una autèntica estafa política a la ciutadania. Mireu, encara que tinguin davant la reforma del reglament, la llei de transitoritat jurídica no es podrà aprovar amb nocturnitat. Caldrà esperar el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries i no és viable, vostès ho saben, adoptar una llei sense debat ni esquivant la suspensió per part del Tribunal Constitucional. Però, aleshores, per què vostès ens insisteixen? Nosaltres pensem que en el fons és per mirar de mantenir viu un full de ruta que es troba a hores d'ara en estat de coma, que passa pantalla cada dia i al voltant del qual la majoria segueix dividida, barallada i quan ningú gosa ni assumir les conseqüències de eh, tirar endavant aquest propi full de, full de ruta. I nosaltres insistim un cop més, hi ha un altre camí, un camí que vostès reiteradament s'obstinen a considerar amortitzat. És el camí que nosaltres pensem que amb èxit, com un èxit efectivament esplèndid en, aquest, en aquesta dia de Sant Jordi, ens assenyala el Pacte Nacional pel Referèndum, que és un camí a l'hora de diàleg, de mobilització social, un camí de cohesió de la pròpia societat catalana, d'acumulació de forces, de recerca de complicitats a Espanya i arreu del món, a fi de construir un escenari de decisió democràtica per a la ciutadania. Que És un camí certament difícil i complicat, però en llarg, però transitable. La via que vostès propugnen a través d'aquests tripijocs, per contra, està condemnada al fracàs. Amb reformes com la que avui ens proposen, només ens pot deixar un pòsit de degradació intolerable en la vida parlamentària. Per això ens hi oposem amb tota fermesa. Mireu, el més prudent, el més prudent, pensem, seria per part seva reconsiderar la iniciativa que ens ha proposat. Un reglament que manifestament no fa consens, que ha arribat a mobilitzar quatre, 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 quatre eh, esmenes a la totalitat, que ni tan sols té el suport d'una àmplia majoria de la cambra, difícilment pot harmonitzar el seu funcionament. Un reglament que rep aquesta oposició serà més aviat necessàriament una font de problemes que no pas un reglament que pugui organitzar d'una manera fluida la vida i les discussions d'aquest Parlament. En qualsevol cas, si vostès persisteixen, i ens temem que sigui així, com acaben d'esmentar-ho, com acaben d'explicitar-ho en la primera intervenció, doncs nosaltres intentarem reconduir mitjançant esmenes l'error fonamental d'aquesta reforma, que és aquesta possibilitat de tramitar en lectura única i escambotejant el debat parlamentari lleis capdals per al país. Perquè, insisteixo, el que tenim al damunt de la taula i el que s'alvira no és la discussió de tal o qual petit article o de qual modificació tècnica, sinó ni més ni menys d'una llei que és la més secreta, la més esperada i la que està tot el país eh, anhelant saber finalment com eh, pretenen vostès organitzar la sortida de l'atzucac en el qual ens han ficat. Per tant, el tema no és menor, per tant, el tema no és formal, per tant, el tema no es pot amagar rere tot un ventall de petites modificacions quan en realitat tenim un problema polític de fons que és el que hem d'abordar i el que hem de resoldre. Això intentarem resoldre-ho de la millor manera a través d'esmenes. Avui plantegem el problema polític i el seguirem donant la batalla fins al final. Com també buscarem entesa mitjançant la nostra interpel·lació de demà en el terreny del referèndum que abans esmentava. Lluny dels estirabots i les proclames, construint garanties i escenaris democràtics reconeguts. Un cop més pensem que la pilota està a la seva taulada. Si de debò volen fer les coses bé, tenen l'oportunitat de fer-les bé. I hauríem de començar per no transformar el reglament d'aquest Parlament, que ha de ser una regla per tots, una regla democràtica, reconeguda, consensuada, acceptada, i en què tothom s'hi trobi perfectament còmode i defensat en els seus drets, en lloc de fer això, ho transformen vostès en un camp de batalla polític per, per finalitats que no acaben de confessar, però que tothom endevina. En aquest sentit, és aquesta la raó de la nostra esmena a la totalitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies senyor